Hola, noies. Do you like my outfit? Jo avui vinc a parlar de l'amor. Perquè sí, perquè estic en el mood. In the mood for love. Jo tinc moltes reflexions sobre l'amor. No només sobre l'amor romàntic, sinó sobre l'amor en totes les seves formes. I últimament estic molt amb aquest tema, no? Molt pensant en com reconec l'amor i en reconèixer l'amor a tot arreu i en tothom. I això sona molt hippie de cop, però sí que penso, tot i que molts dies tinc un humor de merda, perquè soc una persona amb molts altibaixos, sí que tendeixo com a pensar que estic rodejada d'amor i això és molt maco i crec que és una manera molt maca de veure la vida. Jo estic contenta perquè crec que la meva visió de l'amor ha evolucionat molt amb el temps i ara mateix el percebo com una cosa omnipresent, saps, que es manifesta a la meva vida de diferents maneres i per diferents canals. Es mostra i em ve a través de diferents persones i coses que veig i coses que presencio, saps? I crec que és molt maco perquè això t'ajuda a ser més feliç i a portar un dia a dia més guai i més maco i més bonic, saps? Òbviament tothom té dies bons i dies dolents, però és bonic quan tu ets capaç de reconèixer coses maques al teu entorn i que t'alegrin el dia, això és maco. Llavors estic contenta d'haver après a reconèixer l'amor en coses petites o en xorrades i interpretar-les jo com mira, esto es amor que s'està manifestant en mi vida. No sé, mira, hi ha uns balls dels meus avis que no veuran això ni saben qui soc, però hi ha una nena de no sé, 15 anys o 16 que viu al bloc dels meus avis i fa uns mesos s'ha emparellat amb un nen, vale? I moltes vegades quan vaig a veure els meus avis me'ls trobo al portal, al costat de la porta, fent abraçades i com parlant perquè no es volen separar i penso que monos que són. I això a mi m'alegra el dia. I és completament una cosa completament aliena a mi i no té res a veure amb la meva vida, no m'afecta en cap mena d'aspecte, exceptuant lo positiu, perquè és que jo els veig i penso que monos que són i que innocents que són. I també veure l'amor de manera innocent i de manera bonica i tendra, em sembla la millor visió que es pot tenir, la veritat, honestament. Però bueno, més enllà d'aquest exemple, que és un exemple molt concret, que a mi em fa molta gràcia i em provoca molta tendresa, també reconec l'amor en moltes coses random que veig pel carrer, saps? O sigui, per mi l'acte més petit d'amabilitat per mi és una mostra d'amor també, perquè és això, o sigui, jo considero que l'amor es mostra en moltes maneres diferents, o sigui, amb molta gradualitat diferent, que per això dic que no apel·lo només a l'amor romàntic específicament ni a gent que t'estimes, però que l'amor de comunitat, saps? També jo noto que jo ara vaig pel carrer i molts cops somric, saps? Que hi ha molts cops que no, perquè és que jo vaig empanada, jo gairebé mai em percato de res del que està passant al meu voltant, però quan veig coses, normalment sempre són coses positives i això a mi m'agrada i em fa la vida una miqueta més fàcil. Llavors, és això, és la manera de veure com que l'amor te rodea, saps el que et vull dir? I és una manera com molt hippie de parlar i de veure la vida, però m'agrada. O sigui, a mi m'agrada veure que de cop a una persona se li cau una cosa pel carrer de lluny i hi ha una altra que l'ajuda, saps? I li tornen les seves coses. O m'agrada
veure un senyor passejant amb els seus gossets supercontents i jo veure els gossets i somriure-li als gossets perquè em surt de l'ànima, saps? Eso es amor que hay dentro de mi també, saps? Vull dir, no sé, són coses maques i m'agrada. I ja està. Que després, òbviament, jo també tinc molts moments de gent dels collons, saps? Gent que em molesta, però m'agrada molt tenir moments també de el amor està por todas partes, saps el que et vull dir? No sé, crec que és el que ens fa seguir funcionant, seguir vius com a humanitat, perquè si no, no sé què ens queda, la veritat. Prou conflictes tenim, saps? Com per, no sé, no veure coses positives, si realment és l'única cosa que ens queda en el món. Llavors, m'agrada veure la vida d'aquesta manera. O almenys intentar. Després veig que l'amor també es manifesta en el meu entorn personal, saps? Que jo que sé, que tinc amics que m'estimen, que fa poc em vaig reunir amb uns amics que feia molt de temps que no veia i em van venir a veure al meu poble i va ser superimportant per mi i van ser molt monos i hem estat parlant com de reprendre la nostra relació més i tal i jo me'ls estimo molt i això va ser molt maco. I això, no sé, i que bueno, poden passar coses a la teva vida perquè, per exemple, doncs, jo he passat per moltes ruptures en tot el meu entorn i en tots els tipus de relacions, és a dir, parelles, amistat, família, en tot. He passat com per molts trencaments, no? Però sempre queda gent que t'estima o entra gent nova, molt guai i molt maca, que saps? Que dius, oye, que bé, saps? Després és això també, doncs l'amor que sentim també es basa molt en l'entorn de cadascun i tots tenim èpoques millors o pitjors, però bueno, jo ara mateix la veritat sí que és cert que jo venia com d'una època molt turbulenta, però és maco passar per coses dures, saps? I adonar-te que en el teu entorn sempre queda gent que t'estima i queda gent que et dona suport, saps? I amb això també, doncs jo me n'adono de que, jo què sé, hi ha molta gent que marxa, però després entra gent molt xula a la teva vida i molt guai i molt maca i no sé, per exemple, últimament jo amb la meva família estic valorant molt la relació que tinc perquè la veritat considero que tinc molta sort, sempre ho he considerat, però sí, cada cop ho penso més. I ara mateix, doncs, no sé, tinc uns amics que sento que m'estimen, saps? Que són macos i estic coneixent gent molt guai. I que hi ha gent maca, saps? Al món. I esto me pone feliz. Així que res. Volia parlar d'això avui, saps? Com percebre l'amor per tot arreu, perquè això és molt important i jo crec que és el que ens ajuda a ser feliços. Així que res, ja està. Per cert, noies, per la gent habitual, no noteu una cosa diferent? He tornat a entrar a la comunitat serraïl, vale? M'he tallat el serrell. D'aquella manera. És el primer cop aquest any que em tallo el serrell, no me l'anava a tallar, però és que no em sentia jo. Completament irrellevant. És que el meu serrell és molt important per mi, necessitava comentar-ho. Vale. Petons!